així, vinga, frega. Així, ben fregat, vinga, així, una bona estona. Por aquí, mira. Ya la habéis soltado. Amor, luego venimos, ¿vale? Mario, Mario. 180 dies després, mig any, avui, els infants de les Illes Balears han tornat a l'escola. No tots, només alguns, perquè enguany la tornada a les aules es fa gradualment i durant els pròxims dies els alumnes a poc tornaran a ocupar els seus pupitres. Sí, uns pupitres que enguany estan separats dins unes aules on a l'entrada hi ha gel hidroalcohòlic i on la mascareta és una peça més del vestuari. Una tornada a les aules ben diferent, en distància, també per a nosaltres, que com les famílies no han pogut entrar a gravar a dins els centres, sí que som a de fora, a les portes de diferents escoles de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, i som en directe per conèixer com s'ha viscut aquest primer dia de classe i arrencam a Palma. Ina Gutiérrez, bon dia. Bon dia. 170.369 alumnes s'incorporen a partir d'avui i de forma esglaonada per tal d'evitar aglomeracions als 400 centres educatius de les Illes Balears. Un curs aquest 2020-21 que serà de transició. D'aquesta manera l'ha qualificat el conseller d'Educació, Martí Marc. Un curs de transició perquè estarà entre el curs tancat de forma abrupta i el nou curs que haurà de recuperar una normalitat molt més espontània. Des d'Educació destaquen que aquest primer dia ha transcorregut amb tranquil·litat i destaquen que hi ha hagut molt poques incidències. Destaquen que 5 professors d'Eivissa i de Mallorca no s'han pogut incorporar a la seva feina perquè han donat positiu per coronavirus. També han destacat petits incidents, com per exemple el transport escolar d'un centre educatiu d'aquí de Mallorca que no disposava de llistat i no ha pogut donar aquest servei. També que algunes baixes substitucions de docents en aquest primer dia d'escola no han arribat a temps. Una tornada, aquesta, la d'avui, que era desitjada i fins i tot somiada per famílies i també pels docents. Alegria per poder retrobar-se amb els companys i els professors, però també por en aquesta tornada a l'escola de la nova normalitat. Ganas tenemos por ellos, para que vuelvan un poco más a la normalidad, pero con un poco de miedo. No hi ha besades ni abraçades, però com cada any, el primer dia de classe, sí que hi ha alguna correguda i el no voler deixar els braços de la mare. Tots, però, han hagut d'assumir noves normes. Quina mascareta més xula que dus, de moixats. No pueden batir el agua, no pueden batir el gel, no pueden batir la botella, no pueden batir nada. Mentre guardin les distàncies i tot compleixin totes les normes, jo supos que un poc augmentaran els contagis, però no estarà per quarantena. En aquesta escola de Palma avui s'incorporen els de batxillerat i els de quart infantil. Per les famílies dels més petits era molt necessari. Tenían que empezar, tenían que tener una rutina porque ya estaban... Es muy largo para ellos. Es que lo necesitan porque ya llevan muchos meses y la conducta de ellos cambia. Están muy rebeldes, no hacen caso y necesitan estar con niños. A partir de tercer ESO, els alumnes aniran a classe en dies alterns. La setmana venen dilluns, dimecres i divendres, la següent venen dimarts i dijous. Fem classe en la meitat dels grups, que queden aquí de manera presencial, i tenim un ordenador que enregistra la classe i emet en directe la classe en els que estan a casa seva, que segueixen la classe a distància. Per poder complir amb una ràtio d'aproximadament 20 alumnes per aula, s'han fet nous grups que necessàriament han provocat el sacrifici d'espais comuns o d'assignatures en aquesta escola de més de 2.100 alumnes. A Sa Pobla avui els alumnes han estrenat en les noves aules modulars de l'escola Can Cirera Prim, l'única escola nova a Mallorca. Ha estat un començament exprés perquè ens van entregar l'edifici fa 2 dies i hi vam haver de muntar tot, però hem arribat. En espera que es construeixi el nou centre, els pares es mostren satisfets per la solució adoptada. Molt bé, si després continuem posant les mateixes i ens fan l'escola, tot anirà bé. No tenim solució definitiva, de fet hi ha 4 aules i estan totes les 4 ocupades. Suposo que per l'any que ve s'haurà de donar una solució a les altres 2 línies que començaran. Esperem que la construcció de l'escola nova no se retrasi massa anys. Molt a prop d'allà, a l'escola Vialfas, els alumnes han començat el curs amb tota normalitat. Això sí, extremant les mesures de seguretat. Nosaltres els hem explicat, els hem dit que s'han de rentar mans,
dur mascareta, encara que són petits i no l'han de dur obligatòria, però procurar dur-la, i totes aquestes coses, però no sé com anirà, són molt petits. A l'escola de Ses Comes, a Porto Cristo, a banda de les noves normes de seguretat, han començat el curs tal com el varen acabar ara fa 6 mesos, amb obres. La construcció de 4 aules a la zona d'esbarjo per eliminar els barracons no està enllestida. Això preocupa igual o més que els nous protocols contra la Covid-19. Un desastre. Fitxa tot en fusta, que no passi res, i que se pugui acabar el més aviat possible, perquè és com a tot tirar aigua damunt els banyats, ja. Avui han començat el curs a 4 grups d'alumnes. Ho han fet amb entrades esglaonades i per accessos diferents, de manera ordenada, amb mascareta i rentada de les mans. Els nins es mostraven contents, tot i que s'han sentit alguns plors. Los niños sí tienen ganas, pero también están con un poquito de miedo, pero bueno. Yo lo veo un poco precipitado, la verdad, pero bueno. Y a ver si va todo bien. Esperemos que no se paran dentro de un mes o algo así. El centre ha hagut d'ocupar dependències municipals per garantir les ràtios. 2 grups faran classes a la Casa del Mar i la Conselleria ha llogat el local d'una escoleta privada pròxima al centre per als nins de 3 anys. L'inici del curs també s'ha produït amb normalitat a l'Institut de Santa Maria, un centre que es va estrenar el passat mes de febrer. Vegem ara 4 dades, 4 claus d'aquest curs que ara s'estrena, un curs que comença, ho han dit, esglaonat per a més de 170.000 alumnes a tots els nivells. Pràcticament són els mateixos que els curs passat, de més un centenar d'alumnes més, i ho han dit, no tots comencen per això el dia d'avui. Hi haurà també en aquest curs més professors, 560 més, fins a arribar als 16.340 entre escoles públiques i concertades. També enguany més aules modulars, més aules prefabricades. Seran 119. 24 d'aquestes 119 són per les normes que marca la Covid, per mantenir el distanciament. La resta per problemes d'espai ja enquistats en aquests centres des de fa anys. I també s'estrenen 2 nous centres, 2 noves escoles, una a Sa Pobla, l'han vist, n'hem parlat, i l'altra a l'illa d'Eivissa. Precisament en aquest nou centre d'educació infantil i primària, aquí la veiem, és el centre de Ses Planes, a Sant Josep de sa Talaia, hi ha Gemma Guasc. Gemma, conta'ns quines són les novetats en aquest curs que comença a l'illa d'Eivissa. Bon dia. Aquest, el de Ses Planes, és l'únic centre que s'estrenarà enguany a les Pitiüses. Té capacitat per a 450 alumnes i ajudarà a descongestionar la resta de centres d'aquesta zona de Cala de Bou, una de les àrees on s'havia incrementat més la demanda educativa. Les obres van acabar al juliol per un cost de més de 4 milions d'euros. I d'altra banda, una de les incidències més importants s'ha registrat a l'escola de Santa Gertrudis, on el positiu d'una mestra ha obligat a endarrerir un dia les classes. A més, 10 professionals, 10 professors que havien estat en contacte amb ella s'han hagut d'aïllar. La web del centre informa que els alumnes que havien de començar avui, els de primer i segon de primària, es troben a l'espera de saber quin dia de la setmana que ve podran iniciar el curs. Ni la pluja ni la son aturen els protagonistes d'aquest matí del Col·legi de Sa Graduada, a Eivissa. Per ells, un dels esdeveniments més importants de l'any i tenen clar on volen anar. Porque quiero ir al cole, estoy contento al colegio. També què volen fer? Jugar con mis amigos y pasármelo bien y aprender. Entre la felicitat del primer dia, pares i mares amb infinitat d'opinions. Esperamos que va todo bien, que todo para los niños está muy bien, que sí. Se queda en el cole, estaba en casa un poco aburrido y así va se queda mejor. Te da el apurillo y prefiero esperar un poquito para iniciarlas. El pròxim dia 15 el centre ja estarà al complet amb els seus 335 alumnes matriculats. L'accés al centre es farà de forma esglaonada i per diferents portes. Jo crec que sí, estem en condicions de complir-les. La llàstima és que perdem espais, molts de mestres que són especialistes i de l'equip de suport han tingut que passar a ser tutors. Hi ha centres on les plantilles no estan completes. A l'Institut Quarto de Purmany de Sant Antoni falten 2 professors d'especialitats. Aquí, al matí s'ha viscut amb normalitat. Han rebut 150 alumnes de primer d'ESO i segon de batxiller. Comencem a veure ja llum al final del túnel. Pensam que quan la cosa estigui ja absolutament organitzada i els alumnes sàpiguen on han d'anar i quan han d'anar,
la cosa ja anirà una mica més a poc i supos que podrem aconseguir ja fer els horaris que ens corresponen i estar més tranquils. Aquest curs a Eivissa hi ha matriculats 20.224 alumnes distribuïts en 55 centres. I la Junta de Personal Docent No Universitari, integrada pels diferents sindicats d'educació de les PTUs, ha assegurat que la Conselleria no ha contractat els professionals suficients per donar resposta a les necessitats d'enguany a les PTUs, el que suposa, segons diuen, que una minva en la qualitat educativa. Han assenyalat que farien falta 150 professionals més enguany i que, per mor d'haver de reduir les ràtios, estan utilitzant tots els espais disponibles als centres, el que ha fet que, tot i això, no es pugui donar resposta, no es pugui garantir la presencialitat a tots els nivells educatius. Des de març, que vàrem començar el confinament, es hagués hagut de preveure de millor manera. I si no falten espais, és per l'esperit que Eivissa se té, de que com que mai n'hem tingut, la gent treu brou d'allà on no hi ha ni os ni molla, però és la situació en la que ens trobam. Avui a Formentera un total de 1.310 alumnes s'han reincorporat a les aules dels 5 centres educatius que hi ha a l'illa. Ha estat una jornada carregada de noves mesures en les que en ocasions entre els més petits ha estat difícil mantenir les distàncies de seguretat. També la preocupació dels pares hi ha estat present. Diuen que és necessari aquest inici de curs, però que el viuen amb intranquil·litat. Pel que fa a l'institut, només han tornat avui els alumnes de segon de batxillerat, els de secundària i de primer de batxillerat ho faran en els propers dies. Abans de les 9 del matí, l'escola del Pilar de la Mola ja ho tenia tot enllestit per rebre els alumnes. Han anat arribant des de les 9 fins les 9:15, tal com estava previst. Primer han de passar per l'estora, s'han de fer netes les sabates, després se posen el gel hidroalcohòlic i ja van a les aules. A cada aula hi ha un lloc assignat. Els menuts saben que la tornada a les aules enguany és diferent. Totes les classes no poden estar juntes. Si tots intentem tenir la mascarilla i posar-nos gel cada vegada que tocam alguna dels altres, que intentarem no tenir més. Tot i això, hi ha hagut moments en els quals s'ha fet difícil mantenir les distàncies. La tornada a les aules ha generat intranquil·litat entre els pares. La mateixa por que has tingut des que ens van tancar. Ja veurem, creuar els dits i a poc a veure què passa. Alguns alumnes, de fet, no han pogut començar avui. Tenim 2 fills, n'havíem de portar 2 i un s'ha quedat a casa amb tos. Els alumnes de segon de batxillerat també s'han reincorporat avui a les classes. Els de secundària ho faran de manera progressiva en els pròxims dies i ho faran amb el sistema presencial i en línia. Haurem d'anar treballant simultàniament Moodle, presencialitat, perquè tots els alumnes estiguin seguint la matèria, enganxats des de centre o des de casa. A Sant Ferran el curs escolar ha començat on sempre, mentre que les obres de la nova escola continuen en marxa i es preveu que podran estar enllestides al febrer. I a Menorca, el primer dia d'escola ha transcorregut sense incidències. Vanessa Ortiz, de l'exterior de l'escola de Sant Lluís. Bon dia, Vanessa. Com ha anat aquest primer dia? Bon dia. En aquesta escola de Sant Lluís han rebut els alumnes d'una manera molt especial. Han penjat globus de les finestres i de les portes d'accés. La llàstima és que per mor de la pluja els infants no han pogut gaudir del pati, que és el lloc de trobada dels companys per excel·lència. En total, a Menorca, inicien aquest curs escolar tan estrany un total de 13.980 alumnes. Això suposa només un alumne més que l'any passat, però molt pocs centres han començat tots els alumnes avui de cop. Només els de manco de 150, com per exemple l'escola Antoni Joan o Tramuntana de Maó. La resta ho faran de manera esglaonada segons les seves ràtios. Quan el número de professors, Educació ha contractat a Menorca un total de 21 docents més respecte de l'any passat. Això suposa un total de 1.465 docents. Un augment que de moment es creu suficient per atendre tots els grups que s'han hagut de desdoblar per no sobrepassar els 20 alumnes. El Col·legi Públic Mare de Déu del Toro d'Es Mercadal és un dels centres escolars que té més problemes d'espai.
Per garantir la seguretat, l'escola ha hagut d'habilitar aules al centre de convencions del municipi, que mentre duri la situació d'excepcionalitat, acollirà 2 grups d'alumnes de tercer de primària. Aquesta darrera setmana especialment ha estat un poc dura, perquè hem tingut un augment de matrícula a darrera hora. Això ha fet que haguéssim de treure 2 grups del centre, han hagut de canviar moltes coses que ja teníem la feina feta. Per tal de complir els protocols, l'escola ha esglaonat l'inici del curs entre avui, demà i dilluns per als 263 alumnes. Mares, pares i petits esperaven amb ganes la tornada a les aules. Bé, però bueno, tens incertesa de veure què passarà al llarg de les setmanes, però bueno, amb entusiasme que puguin tornar a l'escola i puguin seguir el seu curs. Moltes ganes que els nens ja tornessin a l'escola després de tants mesos, sí. T'has de posar gel, fer net les mans cada vegada. Normalitat també al CEIP Antoni Joan Alemany de Maó. En ser menys de 150 alumnes han començat tots avui de matí. Major nombre d'hores possibles dins la seva aula, que no surtin de l'aula, i l'únic que sortiran per educació física, vull dir que intentar i el mínim de mestres possibles a cada aula. Molts centres coincideixen que la gestió dels torns per sortir al pati ha estat de les més complicades. Avui, però, la pluja ha impedit en alguns centres que els alumnes poguessin sortir al pati. El curs escolar ha començat a totes les illes amb una relativa normalitat. El govern ha contractat, ho han dit, 560 nous professors i diu que s'aniran resolent els problemes a mesura que sorgeixin. Som conscients que hi haurà problemàtiques, som conscients de les angoixes que tenen les famílies, de les que poden tenir els alumnes, de les que poden tenir els professors, els docents, i crec que sense dubte-ho en sortirem junts i ens sortirem de la millor manera possible entre tots i entre totes, que resolguem els problemes quan les puguen tenir cercant les millors solucions. Fer un treball de persuasió, d'intentar demostrar que anar a l'escola és un acte positiu per l'alumne, per als seus infants, i que realment no hi ha cap lloc fora dins la societat que sigui lliure de possible coronavirus. Sabem que tenim alguns casos, molt pocs també de moment, de professors positius. Podríem parlar de 4 o 5 professors en tot Balears. Com els he dit abans, això és un fenomen que ho tindrem, hem de comptar que ho tindrem, però sobretot el que hem d'intentar i aconseguir és que estigui controlat. Si teniu fills en edat escolar, apunteu aquest número de telèfon 900 700 222. L'ha habilitat la Conselleria de Salut per atendre únicament les cites pediàtriques d'aquells infants que tenen símptomes sospitosos de la Covid-19. Sí, l'objectiu que es persegueix amb aquesta iniciativa és que es pugui aconseguir cita o fer-se la prova PCR a l'infant, si fos necessari, en menys de 24 hores. Estarà operatiu, asseguren, entre avui i demà. De Salut, de fet, esperen alguns brots d'origen escolar i per això n'estan molt pendents. Això ho ha explicat avui el portaveu del Comitè Autonòmic de Malalties Infeccioses, el doctor Javier Arranz. Seguint aquesta compareixença ha estat Sergi Domenge. Sergi, bon dia, endavant. Bon dia. Javier Arranz ha anunciat que s'incrementaran el número de contagis i que s'arribaran a posar aules senceres en quarantena. Amb l'inici del curs escolar, ha dit, s'incrementa la mobilitat i també les situacions de risc d'agafar el coronavirus. Per això anima els pares i els alumnes a seguir les mesures de seguretat, com per exemple dur la mascareta posada. Arranz ha anunciat avui que s'han detectat 35 nous brots de coronavirus a les illes a la darrera setmana, 21 dels quals a les Pitiüses. De fet, Arranz ha qualificat la situació a les Pitiüses de risc, que ha dit que se seguirà molt de prop l'evolució de la pandèmia en aquestes illes. Arranz també ha anunciat avui un nou brot detectat a una residència de Sóller amb 25 usuaris afectats i ha dit que la situació a la residència de Monturí ha passat de 12 a 29 usuaris afectats. Arranz ha dit avui que la situació del coronavirus a les illes preocupa, ja que continuen l'increment dels ingressos hospitalaris i ha dit que la corba de contagis continuarà augmentant.